trabajé en el Museo Malva y ahí encendía las luces, abría las puertas y atendía a la gente que entraba. Yo Hem dit que vinguera així al gaire i des d'entonces estic netejant i ja sempre es contra i al final quan és que estic ja fija. També m'han agarrat a ensenyar-los a alguns a netejar. M'han agarrat a alguns a ensenyar-los a netejar. Primer no tens que tocar, tens que agranar, perquè si toques, després quan agranes, la pols es torna a pegar a on has torcat. Agranes, i després toques, i l'últim, sempre l'últim, és llevar el piso. Yo trabajé en la Nación de Restaurantes en la juventud, después en el Ayuntamiento de Fundar, después en el Ayuntamiento de la Juventud, y a trabajar yo voy a trabajar, va a ayudar a trabajar. Anaves solo o en companyia? Solo. I per qui treballaves? Pel poble, per l'Ajuntament? Sí. Què fes cada dia? Agranar? Sí. Què més? Pintar. Pintar. Què pintaves? Les aceres pintaves? Sí. El carrer? També les ratlles del carrer? També. Molt bé. I alguna cosa més? Coses de jardineria fes? També. Yo he trabajado de pintor aquí en La Baira en 2005 y 2006. Luego me fui a Comarma, un director de la cooperativa de naranja. Yo tiraba caja de abajo con la putufera y la malla y montaba cajas. Más rápido, ahí hay que aplicar. He fet moltes pràctiques d'informàtica i fa poc que vaig fer un curs professional d'informàtica i després un taller d'informàtica amb l'Ivan. I ara el meu somni és fer una carrera d'informàtica. He estat en premissa en el taller i també vaig estar en el primer treball en el museu. La tecnica che è stata smostrata in casa che non sta nella maternità che non ti viene. No, ¿Has trabajado? ¿Dónde? Dilo. No lo sabe. En el ordenador. Començo jo, l'acabes tu? Caixa? Molt bé. Caixa amb client, I t'agradaria treballar en alguna altra cosa? O repetir altra vegada? Repetir, has dit? T'agradaria tornar a repetir en caixa amb client? Estaves a gust allí? Necesito de la... Sí, cada etiqueta de países franceses. T'agradaria tornar a treballar, Carmina? Sí. De lo mateix o d'altra cosa? Una de cosa. I has pensat què t'agradaria? Per gut. Això era el 2001 o 2002, era jo. Sí, bufada tinc un coixí tot. Un coixí que tinc jo, la bufada jo. Posar una bossa i tapar-ho. Liana també. La liana. Sí. Allí què feu, no? Allí amputat de bueno, era... I també en atenció de bebès també, ara me recordo una altra peça. El número de calcetins. De calcetins
I que estigui a poc, millor paquetatge. Sí, paquetatge. Estuviera trabajando de práctica un año por ahí, creo, sin cobrar. Porque estar haciendo práctica y no estar de prueba. Esteu aprenent quan feu pràctiques? Sí. Sí. Esteu a soles quan feu pràctiques d'empresa? No, en una monitora. Algú del teu? Algú del teu us ensenya la feina, no? Jo he anat això a mi mare, l'amor era fundència. Quan aprendes una cosa, a millor pots aprender una altra cosa, y entonces es como si fuera que estudiares, pero trabajar. És anat a una... No, a piso... Para lo que siga. Home, piso també. Mira, primero, depende de lo que trabajes, te enseñes. Y después, estás enseñando esa cosa, el pases a una otra cosa y te enseñes. Yo sé obrar, ayúdate a mi padre y sé de obra. Y porque aprendes, no per els diners, perquè aprens. I si aprens, tens més oportunitats que t'emplees. Reconèixer l'altra gent. Reconèixer l'altra gent també és important. No estàs fent també com per Gente de Esteus. perquè tens caos. I si no nos hacía, Pues, para hacer la buena vida, ¿no?